Tu portaves pansa allí, ho escaldava com fora, el donava diners. Quan jo vaig començar la taronja ja anava, perquè ma mare ja anava a la taronja. El Verger, poble on ningú és foraster, I així no és. Està bé això o no? Ja està. Venil de lluny, venil de la terra, venim creuant les muntanyes, portem dir la mar serena, cantem a la mare terra, que mos estime i mos guarde.